Tenim més enllà de 250 compromisos, això vol dir un territori des d'ajuntaments però fins a tot el sector dedicat doncs, a l'hostaleria i al turisme, compromès, com dèiem, amb la sostenibilitat. Aquest ha estat un dels objectius claus que ha treballat la Diputació i en el que nosaltres volem persistir, perquè sabem que podem arribar doncs, a tenir un territori molt reconegut, un territori que es posicioni amb moltíssima qualitat en relació al turisme mundial, i aquest territori doncs, reconegut, sostenible i que treballa precisament per una oferta de qualitat és el que ens facilitarà que el sector del turisme continuï sent un dels eixos fonamentals de la riquesa i progrés del nostre país. I aquesta avaluació es fa doncs, a través d'experts que doncs, fan un reconeixement sobre si l'oferta turística, l'establiment o el municipi tenen i compleixen els requeriments doncs, de respecte al medi ambient, de tenir cura doncs, del patrimoni natural i cultural, una sèrie doncs, també de dinàmiques a l'hora de la gestió i per tant que siguem doncs, tots respectuosos precisament amb el clima. Quan estem parlant de turisme sostenible és precisament perquè volem complir els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides i per tant si nosaltres com a territori podem ser líders a nivell europeu en compliment dels objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides en relació al turisme, crec que serem mirall per molts territoris, però també acollirem un turisme molt respectuós amb el territori, però també amb les persones. Barcelona és molt important, no? Però jo veient-vos a vosaltres i veient el que representeu, tant els operadors públics, i veig molts alcaldes i alcaldesses i tècnics i tècniques i regidors i regidores dels ajuntaments o dels consells comarcals o de diferents consorcis, però també els operadors privats que amb el dia a dia feu possible aquest somni de convertir el turisme més que en un problema en una gran oportunitat de progrés també pel nostre país. Per tant, moltes gràcies per la feina que heu fet, que sapigueu que sou uns pioners perquè en aquesta primera edició de lliurament d'aquests distintius de Compromís Biosfer, vosaltres sou els primers als que els donarem en aquesta primera edició. Per tant, esteu-ne molt orgullosos, que sapigueu que la Diputació es va marcar com una línia prioritària aquesta acreditació Biosfer i que, per tant, volem seguir treballant. I, per tant, estem ja innovant i intentant doncs, fer alguns distintius premium, per tant, de seguir avançant en el que ha de ser el turisme sostenible i responsable. Vosaltres, que sou qui realment heu fet l'esforç, el treball, la dedicació per poder assolir aquestes distincions. Jo penso que tenim que agrair molt especialment també a la Diputació la col·laboració i la feina feta en aquest àmbit. I és per això i és per mi, diguem-ne, una gran satisfacció que el Marc Castells ens pugui acompanyar avui, donar-li les gràcies en nom de la cambra i personalment, i penso que en nom de tots vosaltres també,